Què passa quan les persones del Pallars Jussà obrim la porta? Abans no hi havia residus perquè no hi havia envasos. La gent eren autosuficients a casa, per exemple, la llet. Cadascú a casa tenia les seves vaques i es munyia la llet. Sortia de la vaca, la munyien i ja comestible. Al principi, com tots els canvis, és un xoc. La gent gran, sí, ho veuen més difícil o més complicat, però després, si van veient que la cosa funciona, la gent ja es va adaptant, com a moltes coses passa. Començar perquè les coses que comprem no portessin envasos, perquè vaigues on vaigues, tot està envasat, la fruita, la carn, bueno, tot. I això llavors ja genera que tens que portar els envasos a casa. Sí que es recicle, però sempre hi ha... I el fatal és tant plàstic. A la cuina tindreu classificat i ja està, vull dir, no hi ha res més. Quan el Pallars Jussà obre la porta, entra el canvi. Obrim la porta al canvi.